El 1955, en plena dictadura, jo vaig lluitar per un salari mínim i una jornada de 8 hores. Tenia només 17 anys. El 1973 vam aconseguir la primera llei de convenis col·lectius. En aquell moment, lluitar a la clandestinitat no era gens fàcil. Uniendo nuestras fuerzas, en el año 1977 conseguimos el derecho a huelga. El 1980 vam sortir al carrer i vam aconseguir que s'aprovés l'Estatut dels Treballadors. I per fi vam tenir dret a la prestació d'atur. Fa només 30 anys, no tothom tenia dret a una assistència sanitària. Ara, amb aquesta reforma del Partit Popular amb el suport de Convergència i Unió, un empresari et pot acomiadar per absentisme laboral encara que estiguis malalt. Ara, l'empresa pot fer un ERO sense pactar amb els treballadors ni requerir de l'autorització laboral. Ara, amb aquesta reforma de la dreta, el teu conveni laboral és paper mullat. L'empresa podrà retallar els teus drets quan caduqui. Ara, la teva empresa et pot imposar una baixada de sou, et pot canviar de ciutat o modificar el teu horari. I si no acceptes, et pot despatxar sense problemes. Jo vaig lluitar. Jo vaig lluitar. En ese momento no era fácil. Vam haver de lluitar molt per aconseguir-ho. Ho vam aconseguir. Amb la nostra lluita, Vam sortir al carrer. Luchamos mucho. per fi vam tindre dret. Per fi vam tenir dret. Ho deixarem perdre tot? Ara també ens toca lluitar a nosaltres. Ara és el moment d'aturar aquesta reforma.